Seré breu. Una prèvia, senyor Pere Soler. Jo penso que no t'acaba el socialisme en general, crec que t'acaba el Partit Socialista en concret, ho dic perquè de socialistes en som més fort del Partit Socialista, ho dic per acotament. Jo penso que, malauradament, a l'estat espanyol i en concret, bueno, nosaltres ho pensem i ho coneixem, el sistema penal espanyol, la vulneració de drets està a l'ordre del dia. No són poques les disquisicions ni les denúncies que s'han fet a vulneració de drets col·lectius i personals, especialment doncs, en l'àmbit polític. Nosaltres discrepem, malauradament el senyor Jordi Cuixart i el senyor Jordi Sánchez no són els primers presos polítics de l'Estat, malauradament en aquest estat tan podrit des dels seus fonaments i tan trasbassat en les seves, directament des del franquisme, en moltes de les seves institucions, de presos polítics n'hi ha hagut sempre. Últimament tenim els xavals del Sasso, que se'ls ha condemnat a 375 anys de presó per una baralla que van tenir la mala sort de barallar-se amb una persona que era d'un cos de seguretat, i els han caigut 375 anys de presó i porten un any a presó uns xavals per una baralla de bar, uns insults i no sé què més. Els hi van imputar terrorisme, per tant, sí, amb fins polítics. A l'Alfon, que va participar, estic parlant jo, Álvaro, sigues educat, que tu ets una persona d'ordre, i això, com a mínim, ser educat et fa per tu. L'Alfon, una persona que va participar en una vaga i que també porta un any escaig a presó sense cap tipus de garantia. La detenció i empresonament ens ensenyen dues coses bàsiques per nosaltres pel que fa al procés sobiranista. No? Per una banda, que l'independentisme, una mica potser naïf com l'havíem plantejat, potser hem de fer autocrítica de la llei a la llei i dels somriures i que seria fàcil i que seria tot plàcid, no podrà existir si és l'estat espanyol amb el que hem d'interlocutar i amb el que hem de negociar. Això ens ho demostren a les bones i a les dolentes i ens ho demostren cada dia i per tant penso que és hora de prendre consciència que l'estat espanyol no està disposat a que ningú qüestioni cap dels seus fonaments ni per descomptat la seva unitat. L'altra cosa que ens ensenya és que ni l'Estat ni la Unió Europea per omissió seran garantia dels nostres drets fonamentals, no només el de mobilització, el de reunió, el d'expressió, el polític, sinó el d'edició, per exemple, o el de llibertat de premsa, que també veiem amenaçats. Per tant, l'element és si permetem aquest precedent, si deixem que empresonin persones per les seves idees, quin és el precedent que s'està sentant en aquest estat, no només ja per nosaltres, no només com a moviment independentista, sinó què passarà amb la resta de l'estat cada vegada que es vulgui qüestionar algun dels elements centrals o transversals del candado del 78. A nosaltres ens fa por i per això pensem que la lluita per la llibertat del Jordi Sánchez i del Jordi Cuixart ha de ser una lluita primordial que no la podem deixar passar ni un sol dia i que per tant hem de ser molt tenaços en demanar la seva llibertat, sobretot per no normalitzar aquest tipus de coses ni a casa nostra ni enlloc. Que ens parli de legalitat depèn de quin partit, a nosaltres és que és una cosa que ja, miri, és que ja ni ens indigna, és que arriba un moment ja que i és que fa gràcia i tot, que hi hagin partits que se'ls ompli la boca de parlar de legalitat i els hi desapareixin testimonis claus en trames que els acusen de corrupció successivament, amb circumstàncies estranyes. Escolti, jo no sé aquestes circumstàncies, però porten gairebé una desena de persones desaparegudes que han testimonis claus en la denúncia d'una trama sistemàtica de corrupció. Ja parlem dels 900 imputats, o que digui... És que, clar, no els hi fa falta, senyors de RC, que surti jo a defensar-los, però que els hi parli dels seus imputats des del seu partit és que és tenir ciment armat. Bueno, hi ha dos homes dels que avancen a presó, juntem-nos, com deia la cançó, com deia el poema, Òmnium i ANC, unes paraules directament a vosaltres, perquè vosaltres sempre heu estat al nostre costat en cada moment que ens han vingut a buscar, en cada moment que han anat per nosaltres, i com vosaltres sempre ens heu dit, mai caminareu sols. Així doncs, llibertat a Jordis i ni un dia més a presó. Moltes gràcies.